Em dic Joan Mateu, tinc una parada al Mercat de Sant Antoni, és un mercat de llibre de vell, de llibre usat. Des d'una manera habitual, regular, fa uns 6-7 anys que hi vaig allà tots els diumenges i més o menys segueixo el negoci que van començar meus pares fa uns 30 anys. La tipologia de clienta que tenim és complicat. Bàsicament podríem dir que són persones que tenen capacitat per agafar i llegir, que no deixen que els hi donin tot fet, sinó que tenen capacitat per agafar i imaginar per si mateixes el que l'escriptor ha volgut transmetre d'alguna manera. Habitualment veiem la pel·lícula i veiem el que es diu el director i el que es diuen els actors i deixen molt poc espai a la imaginació. Amb un llibre no. Amb un llibre ens imaginem el que ens doni la gana. Ho podem veure de maneres molt diferents, depèn del moment, de la situació de la persona.